manifestar la alegría de totes y tots, manifestar la profunda satisfacción porque acaben de ser escogidas les falles patrimonio cultural y material de la humanidad. Yo alguna cosa sí que volía dir-vos, dos reflexiones fundamentales. Mireu, la primera, este es un premio para toda la ciudadanía de Valencia, de todas las ciudades y pobles que fan falles, es un premio de todos. Es un premio en especial para todos estos milers de personas, de hombres y de dones que trabajen día a día en el tema de les falles. Es un premio no d'ara, y yo sé que el meu company Pere Fuset ha estat el que ha dut, per dir-ho així, en la carrera de relleus, ha estat en la última etapa, pero ya han hagut altres persones que han estat treballant per aconseguir este premi avui en la Junta Central Fallera, en l'Ajuntament de València, en els fallers, en els artistes, etc. I a tots els vull reconèixer, i em sembla important. És un premi de tots els valencians, és un premi per a tots els fallers. Un reconeixement a nivell mundial del fet de les falles, que té moltes repercussions econòmiques de molts tipus, però jo em vull centrar en una repercussió que em sembla important. Es un premio cultural, es un premio a la nuestra cultura festiva, es un premio al carácter cultural de las festes, de las falles, de la festa mayor de la nuestra ciudad y de muchas otras ciudades, y es un reconocimiento a toda la tasca de los artistas, de toda la gente que trabaja, por ejemplo, en el tema del teatre, el del teatre amateur, en toda la gente que trabaja en la música de la festa, que es cultura, en toda la gente que trabaja en la vestimenta, en toda la gente que trabaja en les falles. Per tant, profunda satisfacción y una decidida idea de que es un premio para todos los valencianos. Vull agrair tot el treball que hem fet, tot el col·lectiu faller, no solo aquest any, sino durante todas las generaciones, per mantenir viva la festa, per defender la nostra cultura, les nostres tradicions, la nostra llengua. Crec que ha sigut un camí llarg, però que per fi té la seva recompensa i estem molt orgullosos. Però també dir que ser patrimoni no era la meta que es perseguia, sinó que ser patrimoni és un camí de treball en què el món faller ha d'estar més unit que mai per a continuar treballant per la festa, per a fer-la cada dia millor i per a buscar l'excel·lència de les falles. Este reconeixement mundial és la recompensa del treball dels nostres avantpassats que vam viure per a la festa i és el regal que deixem als nostres nets. Milers de falles s'han plantat en la història i avui tot aquest esforç viscut als tallers fallers té la seva recompensa. Alguns anys després, molts anys després d'aquella primera falla que vaig veure, ho he entès, que aquest era el camí, que ara les falles són patrimoni, no només dels valencians i valencianes, sinó que són patrimoni de tota la humanitat. I és cert que resulta difícil assumir el que significa que acabem de convertir-nos en patrimoni de tota la humanitat, però crec que ara estem on es mereix aquesta festa, on es mereix aquesta identitat, aquest fet cultural extraordinari i grandiós. Nació. Però fonamentalment el que hi ha darrere, sobretot, és el treball, la il·lusió i la convivència. Les falles, sobretot, són convivència, són capacitat d'agermanament entre uns i altres. I això és el que a la fi hi ha. Tots els sentiments, tots els valors que conflueixen en les falles. Com a fet cultural, com a fet social, com a fet solidari, però també com a fet d'una gran i extraordinària projecció internacional, que és el que ens passa ara. El que ara tenim l'oportunitat de reviscolar també tot el sector, tots aquells treballadors de les falles, tots aquells artistes, totes aquelles persones que estan també fent gran, perquè són ells actors fonamentals d'aquesta extraordinària festa. Gracias.
Ja està. ¿Te das cuenta? Vale, mira, no, ¿eh? Pero, ¿qué es eso? La señal. ¿Alguna cámara? Per defendre la nostra cultura, les nostres tradicions, la nostra llengua.